Un cop més, un any més, us presentem aquesta campanya d'abonaments que jo probablement dels últims anys doncs crec que potser és la més difícil de presentar en aquests moments, no? És difícil per tota la conjuntura econòmica que està passant tothom, aquests mals moments doncs que passa doncs la societat, i també doncs perquè encara ens queda doncs una miqueta aquest regust d'aquest final de temporada, doncs que és un regust amarg, però no només del Consell d'Administració, sinó també de tots els socis, naturalment. Sempre hi som, és doncs perquè el soci de l'Espanyol, que sempre nosaltres hem tirat molt, per dir-ho d'alguna manera, d'aquest sentiment, que per això el nostre lema també és la força d'un sentiment, que en els moments bons i dolents doncs sempre hi ha hagut el soci al nostre costat. Des del 1900, amb 112 anys de història, el soci ha estat, amb les poques vegades que hem baixat a segona, el soci ha estat amb alegries com la inauguració de l'estadi, com finals guanyades, el soci ha estat amb decepcions com també algunes finals perdudes, com el dia que va caure Sarrià, i l'únic que demanem és doncs que puguem mantenir aquesta il·lusió, que se seguirà treballant amb moltes ganes, i que, bueno, que demanem doncs que ara més que mai doncs el soci no ens deixi, no? El nostre objectiu, encara que ha sortit, hi ha algunes informacions que sembla doncs que tirem la tovallola i que donem per fet de que perdrem 3 i 4 i 5 mil socis, nosaltres des del Consell ens rebel·lem contra això, lluitarem tot el que faci falta, intentarem transmetre tot el que es pugui d'il·lusió i de sentiment perquè això no sigui així. Els partits de futbol són el més important d'aquest club, però a part dels partits de futbol, doncs nosaltres també, els pericos, vivim d'altres coses, no? I per això doncs ens és la força d'un sentiment. Estem en tractes amb diferents empreses doncs per poder portar a terme col·laboracions, encara que són moments molt difícils, per poder ampliar doncs l'activitat de l'àrea social, que el nostre soci, jo estic molt sensibilitzat en fer coses per la canalla petita. Perquè llavors sempre dic que si fem coses per la canalla petita, doncs això porten els pares i porten els avis, no? I omple de satisfacció, no? Farem promocions amb uns partits puntuals que considerem doncs de que podem aportar alguna cosa més al preu de la localitat, doncs perquè la gent doncs se senti més motivada, no? La renovació començarà el proper 15 de juny, finalitzarà el dia 12 de juliol. Farem com altres temporades, 3 períodes en la campanya. Un primer període en el que els socis poden renovar els carnets, els que ho tenen domiciliat, els que tenen el pagament domiciliat i han rebut la comunicació. Sabem que algunes persones encara l'estan rebent, i aquí els hem anunciat que els hi faríem els càrrecs el dia 25 de juny. Els socis que no tenen el carnet domiciliat són els que han de renovar o bé venint al punt d'atenció al soci o trucant al 902-666-902 o bé per internet per la nostra web, que a partir d'avui ja està activada. Aquest any hem arribat a un acord amb Finconsum, que és l'entitat financera especialitzada en crèdits de la Caixa, justament pensant en que el soci... Sabeu que en l'Espanyol hi ha molta gent que té més d'un carnet, és molt habitual que, doncs, que a casa tinguis més d'un carnet, el teu, el dels fills, el de germans. Llavors, per poder fer donat el màxim de facilitats, a través d'aquesta financiació es podrà pagar el carnet fins a 9 vegades, des d'en 3 fins a 9 vegades. Per fer això, podran vindre o al punt d'atenció al soci, o bé sol·licitar-ho per telèfon, i sempre acabaran venint al punt d'atenció al soci a signar el contracte del crèdit. D'aquesta manera, amb el tipus de carnet més econòmic, que és el del Corner Gold, es pot pagar fins a 30 euros, 30 amb 63, crec que surt, al mes. Val? Això és un esforç que s'ha fet, evidentment, pensant en el soci, perquè puguin renovar, perquè puguin renovar tots els carnets de la família, perquè puguin agafar les localitats que més els hi convinguin. El dia 12 de juliol s'acabarà la renovació, començarem a fer, com altres temporades, els canvis de localitat per ordre d'antiguitat,
I, per últim, les altes, que ja poden sol·licitar a través del formulari de la web, les començarem a tramitar a partir del mes d'agost.